Aquí és Nadal i estic content perquè se m'han trencat les ales i la cadència del meu temps diria que no m'atabala. Aquí és Nadal i estic content perquè se m'ha acabat l'eufòria i tot el que volia fer no ho tindré si no m'ho tornes. Aquí és Nadal i estic content perquè he perdut totes les ganes i els sopars amb els amics m'aporten més que 10 Nadales. Aquí és Nadal i estic content perquè m'atrauen les maneres deixant de banda els no sé què i confessions a cau d'orella. Aquí és Nadal i estic content perquè anar fent ja no és la idea i coneixent-me tan intens no buidaré les hores tendres. Aquí és Nadal i estic content perquè el caliu no se'ns atura, la bogeria que hem après ens fa tossir com una mula. Els llençols van contra mi, crec que no trauré ni un pèl de llet. M'acribillen pensaments breus de ficar-te en un museu. Els seus fulls estan tots plens de greix i si enxufo la televisió el que veig no és gaire millor. Si pogués dominar el temps em tancaria 100 anys en un convent. Tornaria tot fort i valent per conviure entre la gent. Per fortuna no veuré, no tindré aquest immens plaer de presenciar la fi del món on ens maleirem per ser com som.
l'últim poble, darrere els horts, veurien uns pins, passats aquells pins, al camp d'oliveres. I al fons 3 camins han pres el trencall i s'ha obert la clariana i han ordenat els homes descans al camp d'oliveres. Terrer i s'acomiaden i encaixen les mans, i encaixen les mans, i encaixen les mans. Molt s'aixeca el cap i veu la muntanya, abans que enfosqueixi ha d'estar travessant, i es treu la suor amb el coll de la capa tacada de fang, i no vol ni pensar que les forces s'acaben, i ni us imagineu com s'emprenya quan en veure'n el riu només troba la cara d'un home gran. El rei dona l'ordre pel toc de corneta, pensant en aquells que no fa pas tant li besaven l'escut i entregaven les armes agenollats, agenollats. Des de dalt del camell fot un pit al rei negre, faci el favor algun bon soldat d'aixecar el cul de terra i fer un ràpid recompte de racions de pa. Qui pogués creuar el bosc i trobés una barca, qui abans de dormir-se amb el braç estirat notés com els dits mica en mica retallen l'aigua del mar. Qui arribés a Palau i triés una dona, arrenqués unes roses i li allargués un ram. Del desat el desig corrent per les venes com si fos sang, com si fos sang. Gaspar pot sentir clavats a l'espatlla els ulls d'alguns patges que estan esperant un cop d'atenció, potser una mà alçada, un ordre reial. Un dels homes canta enmig d'una rotllana amb la veu més dolça que hagueu sentit mai, una cançó antiga que el rei taraleix amb els llavis tancats. El patge més vell es gira i comenta mirant un segon de reüll cap al